La plaça de l'Església de Granollers ha estat l'escenari aquest dissabte a la tarda per una celebració molt especial. El 65è aniversari de les colònies Sant Esteve ha agrupat diverses entitats que han volgut participar i fer costat a aquest històric esplai de la ciutat. Durant tota la tarda s'han fet diferents activitats, com tallers i gincames per a tota la família. Estem fent així una mica d'activitats on diverses entitats han participat, com Xics, Timbalers, que els tenim aquí, l'Esbart, etc. I, bueno, i hem fet com una ronda i tothom ha passat per totes les activitats. Una de les entitats que més ha participat a la celebració de les colònies han estat els Diables de Granollers. Una batucada ha animat el berenar i ha fet ballar a tots els assistents. La celebració ha estat l'ocasió perfecta per fer realitat el retrobament entre antics monitors, membres i famílies que han format part de la història d'aquest esplai. Molta gent, tant des anteriors i tant des actuals, i doncs és molt maco retrobar-se amb gent que ha sigut monitor teu i és un moment molt maco de retrobar-se amb tothom. Colònia Sant Esteve és una entitat molt arrelada a la ciutat de Granollers. Després de 65 anys, hi ha generacions de la mateixa família que han participat en les diferents activitats que ofereix l'esplai, com són campaments, excursions i caminates. Som unes quantes tandes i anem de precampaments, de campaments, anem de sortides i la veritat és que estem molt bé. I anem fent sortides conjuntes, separades i molt bé. Una tarda de retrobaments i emocions on s'han rememorat les bones estones que han brindat les colònies Sant Esteve durant tants anys als granollerins.